La tempesta. S'acosta l'hora de descobrir. S'acosta l'hora de... Doncs seguim aquí el programa Standby. Recordeu que esteu sentint el 107.4 d'Altafulla Ràdio i ara mateix doncs, continuem parlant de música. Iniciarem doncs, la nostra secció d'entrevista. Avui entrevistarem a Chavis. Us puc dir que és un cantautor reusenc que acaba d'iniciar la seva carrera en solitari i és que abans formava part d'un altre grup que es deia Mai Toquem Junts. Avui ve a Altafulla Ràdio a parlar-nos una miqueta sobre el seu nou disc que ha tret, que es titula Un petit viatge, una manera de mirar endavant en la vida. Sí, jo almenys he intentat allunyar-me del que fèiem amb Mai Toquem Junts. És una cosa que no és fàcil perquè jo composava molts temes de Mai Toquem Junts, per tant no deix de ser la mateixa persona que ho fa, encara que d'altres companys també ho feien. Però és una cosa doncs, que evidentment que costa, però trobo que, doncs, que he fet un bon principi, no? No estic fent el mateix. El que passa és que té el seu positiu i el seu negatiu, no? Mai Toquem Junts també hi havia moltes idees doncs, que jo tenia guardades que tampoc no les podia portar a pràctica en Mai Toquem Junts perquè no quadrava massa amb el que estàvem fent en aquell moment, no? Per tant, l'etapa Mai Toquem Junts doncs va ser una etapa que tinc molt bons records i va ser una manera molt bona per començar a conèixer el format. M'has donat tant, però jo ho sé tan poc. Dos acords de la guitarra ha sortit una cançó. Tota la nit he mirat el cel i la llum d'aquella estrella s'ha creuat amb un estel. Cridaré el teu nom fins que arribi al teu cor, fins que el dia es torni vespre, fins que em quedi sense veu. Cridaré el teu nom, cridaré el teu nom. Dius que la vida és feta pels forts, aquell que és dèbil no trobarà qui el seu lloc. Aquesta l'ha recuperat, no? Sí, que està recuperada, sí. I recuperada també t'he de dir, doncs, perquè molta gent em va comentar doncs, si hi havia l'opció de fer-la. I mira, vaig veure que era un tema doncs, que agradava de fa molts anys i sí, l'he recuperat doncs, perquè tenia ganes de donar-li un altre aire, però... L'has ben dit, no? Sí, un altre aire, però trobo que l'hem acertat, no sé, està un pèl més lenta, però trobo que és un tema doncs, que expressa molts sentiments a la vegada. El Jordi Mangol, el Jordi és un company i amic de fa molt temps, perquè ja hem estat treballant amb altres coses també conjuntament amb ell, i bé, quan em vaig plantejar de fer una carrera en solitari, doncs bé, no ho vaig dubtar, de trucar-lo i de proposar-li aquesta història, i bé, el Jordi es va volcar des del primer moment amb el disc i estic molt content d'haver treballat amb ell. El Jordi també està fent la gira amb mi, cosa que també em dona una certa seguretat tenir un guitarrista com ell allí, que no falla una, no? No és com el gat del productor. El gat del productor. És que... L'hagués hecho, dic, carai, que és el final, ha començat pel final.